una rafanyeta de paquet de tabaco. Bueno, els que alguns diuen, hòstia, no has provat pas transmitint. Tenen recepció. Parlo amb el walkie, vale? Parlo amb el walkie. Hola. Hola, hola. Funciona, no? Ho veieu, no? Una cosa que has de fer sempre és pujar el volum. Si no puges el volum, poca cosa farem. I bueno, si ara doncs parlo, 5 transmitint, 5 vedets, hola, hola, s'escolta pel walkie, s'escolta pel walkie, i transmitint en càrrega artificial, però bueno, el consum hi és. Ok? Ho veieu, no? Xuta, funciona, funciona. Apa, ja pot anar al cotxe.